A 10 quilòmetres de Gandia, Alfauir s'alça imponent des del 1388 el monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Corona la vall del Vernissa, envoltat de tarongers. Els seus murs, a part de la bellesa arquitectònica, els murs guarden la història de la comarca. Podem veure, per exemple, des de l'antiga església, el que són els claustres, els jardins meravellosos, el jardí romàntic, la sala capitular, el que és l'Almàssera. A l'Almàssera podem disfrutar de lo que és la pintura del pare Borràs, l'antiga cuina, i tot això en un paratge meravellós. Bé d'interès cultural, des de 1994 ha sigut escenari de pel·lícules. Mi hija es devota de sus prédicas, padre Ferrer. Es pot visitar durant tot l'any amb cita prèvia. Els propietaris ens aconsellen la primavera, quan florixen els seus jardins romàntics. Ens despedim del monestir. La ruta ens reserva una sorpresa de la natura, la Sureda. Allí ens esperen Aleix i Camilo. Entre Llugent i Pinet es troba este bosc de Sureres, el més meridional de la comunitat, un capritx de la natura d'unes 30 hectàrees en plena serra de Marxuquera. Un paratge singular, més especial encara per als seus veïns. Té un record molt bons, des de pujar a passar el dia, vindre així la família, pots estar així perfectament passejant. Sorpreses al nostre passeig, com este refugi, una construcció centenària sense ciment ni cap altre lligam, un descans per al visitant o una protecció davant una tempesta inesperada. Així el mes d'agost és habitual la paloma torcàs fer nius, aniran així, ja està inclús el pájaro carpintero, també fer nius en els troncs de la surera. Pendents de tornar a l'estiu, la ruta continuaria cap al convent de Corpus Christi, a Llugent, però això serà en una altra ocasió.